لا لقمان على رسالة يا رسول الله على هادري يا علي Nosaltres, des de l'Associació Centre d'Estudis Africans Interculturals, el 2009, juntament amb el districte de Sants, detectem que hi ha joves a Barcelona i sobretot al districte de Sants que practiquen criquet al carrer. Aleshores, plantegem trobar alternatives una mica més doncs, organitzades i amb millors condicions pels nanos per jugar a criquet. Aleshores, fem un procés en el que ens apropem a aquesta comunitat, als grups de joves diferents de Barcelona i tal, i ja és el 2013 quan contactem també amb la FEB, la Fundació FEB, que són qui gestionen el Convivim Esportivament i és el marc adequat doncs, perquè els diferents grups de Barcelona estiguin practicant espais adequats com els camps en els que juguen ara, no? Instal·lacions municipals, etc. Aleshores, ara mateix tenim 6 equips, tenim una mitja d'uns 15 nanos aproximadament jugant a cada equip. La nostra funció també, bàsicament, és primer trobar aquests espais adequats per ells i també intentar empoderar-los perquè siguin ells en el futur, quan el críquet sigui un esport més normalitzat de la ciutat, els qui estiguin entrenant, els qui, a banda de tenir aquests coneixements tècnics de críquet, que aquí a la ciutat de Barcelona no hi ha ningú que els tingui, diguem, o pràcticament ningú, doncs també tinguin aquestes habilitats doncs, per poder ensenyar a nois més joves, per poder entrenar equips, per fer que, aquests equips tinguin una perspectiva educativa, amb certs valors de solidaritat, de compartir. Anem a fer el equips. Un capità número, el Tregicra. Comencem ja. Crec que jo jugava des de petit, quan estava al Pakistan, al carrer a places. Porto molts anys jugant. És el primer, em sembla, que hem començat a fer el cricket a l'escola. Sí, he fet moltes tests aquí, per exemple, aquesta escola, Pau Claris i Trinitat, i bueno, hi ha moltes escoles. I jo anava a fer un test, bueno, una presentació de cricket, què és cricket, perquè gens d'aquí no sabien, alumnes, espanyols no saben, que el cricket tenia que explicar com es juga i que, bueno, el presentació d'aquest joc. I bueno, ara fa gairebé 3 anys que hem aconseguit un camp al Majuïc i allà juguem i tenim un espai còmode per jugar. Uns nois sí que m'han demanat que els volen fer més entrenament de cricket, no? Perquè jo normalment faig una hora i mitja a les escoles i els volen molt bé, tenen moltes ganes de jugar. L'alumnat pakistanès està encantat, no? Està encantat. Ens semblava que poder oferir un esport aquí dintre on també participessin altres nois que no han nascut al Pakistan, era una bona aposta, no? per ensenyar alguna altra cosa del que porten a la seva motxilla quan arriben aquí una mica, no? Valoren l'esforç que estan fent de fer l'activitat fent servir el català, no? I això és una cosa que vull destacar perquè el professional que ho porta, no? És molt estricte en això i els ensenya com ell sí que ha fet un esforç per aprendre el català, un esforç per estudiar, un esforç per entrenar críquet. Bueno, comencem l'entrenament. Hem de fer 2 voltes del camp. Tots, fem un cercle aquí, saps? 10 flexiones i després juguem. Has de vigilar perquè la pilota voti només una vegada, no 3 o 4 vegades. L'altre alumnat, jo diria que està més que res encuriosit, no? Perquè és potser una manera d'ensenyar-los que tots no ho saben. Encara han nascut aquí, però tots no ho saben. Estem en camida, eh? Jo crec que a poc aquesta curiositat fa que alguns ho vulguin anar provant. De que l'any que ve la nostra la idea és continuar-ho fent i poder acostar-nos amb això, al 50-50, no? A poder tenir un grup de nanos que siguin la meitat nois que no són del Pakistan i l'altre sí. Shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, sadaqallahul azim. Thank you.
Yo estoy entrenando un equipo de Ciudad Meridiana y otro equipo de Trinidad Bella, lo son pequeño. La fundación está ayudando con económico y todo lo que hay, que están ayudando con bate, pelotas y los butas y lo que quieren jugar que necesitamos en cricket, que lo ayudan nosotros, sí. Ahora que he empezado la liga para hacer un buen proyecto, veo muy positivo porque están los equipos que siempre no tienen campo. Y ahora la fundación que está organizando para ellos los campos y ahora casi 7 equipos en que están jugando la liga. El cricket és un esport emergent a Barcelona que el practiquen pràcticament només ara mateix joves de comunitat pakistanesa, etc. Però hem detectat que mitjançant aquests joves que hem format i que estan donant classe també en algunes escoles com a activitat extraescolar, etc., hi ha molts joves que d'aquí, nois i noies, d'aquí i d'altres nacionalitats, però no només asiàtiques, diguem, que també mostren molt interès pel cricket i, sens dubte, crec que serà un esport que es consolidarà com un més. Potser no arribarà a ser majoritari com esports típics d'aquí, com el futbol, etc. Però, sens dubte, el cricket té una cabuda i un futur aquí, sobretot com a esport juvenil, i molt marge de creixement.